I França celebra avui la seva festa nacional amb la tradicional desfilada militar als Camps Elisis. Enguany, el país celebra el 14 de juliol dedicat a la feina dels professionals sanitaris que lluiten contra la pandèmia del coronavirus. Precisament el director de l'Organització Mundial de la Salut hi ha assistit. L'acte ha començat amb un homenatge al general de Gaulle, del qual es compleixen 130 anys del seu naixement, 50 de la seva mort i 80 anys de la seva crida a l'aixecament contra els nazis, el discurs que va pronunciar a Londres.